9:15 del matí del dia 20 de novembre de 1975, el foc atrapà la Tereseta al Varador de Tarragona i s'extengué devastador en pocs minuts, incontrolable. El foc de la Tereseta al Varador del barri pescador del Serrallo és el punt d'arrencada perquè compareguin un vell pescador estranyat al mar del nord, un mestre enamorat que escriu cartes que no enviarà, un cadàver que atraca al port, un falangista amb 5 dits del peu perduts a Leningrad i una dona vigilada per una Singer, entre molts altres, i un silenci de mots engaviats i dolors vells incapaços de contenir les ganes de viure, veritats i mentides que volen com gavines en un cel de postguerra i s'entrellacen en una xarxa de renúncies i desitjos. Així és ara el barri del Serrallo, remodelat no fa pas gaire. La primera línia s'ha convertit en un passeig ampli i l'activitat dels pescadors s'ha traslladat lluny de la mirada dels ciutadans. El de la novel·la, però, no era així. Llavors, tot el frontal del barri pescador de Tarragona l'ocupava la llotja i la fàbrica de gel. Les barques estaven amarrades al seu davant i tothom tenia accés als pantalans i a la subhasta del peix. I l'activitat pesquera impregnava la vida del barri. Una novel·la comença quan menys t'ho esperes. De vegades és una lectura, com en el cas de La dona al grill, que està basada en la lectura d'un procés medieval contra un alcavot a Barcelona. De vegades és per una preocupació social. És el cas del Mercant, en el que hi ha la sospita de les presons secretes i més que sospita, l'evidència de les presons de Guantánamo. I d'altres vegades és una imatge que desperta en tu la necessitat d'explicar una història. És el cas de La vida d'Ishak Bumik, que neix d'una fotografia publicada en un diari durant la guerra de Sarajevo. Peix de gat neix també d'una imatge i d'una notícia. Una notícia llegida al diari Tarragona ja fa alguns anys de l'incendi d'una barca al Varador de Tarragona. En aquell moment encara no sabia què explicaria, però en tot cas a partir d'aquí comencen a sortir personatges, idees, situacions i van construint una novel·la. Som el 20 de novembre de 1975. En las primeras horas de la madrugada del 20 de noviembre de 1975... Españoles. Franco ha muerto. Comença una història que reconstrueixen dos personatges, un mestre i un pescador, que ja grans van tirant d'un fil, que va des d'una cursa memorable de Tarragona a Reus a la porta antiga del Francolí, quan al barri les barques s'amorraven a la platgeta davant de l'església, fins al cop del tinent coronel Tejero al febrer de 1981. Peix de gat és una novel·la fonamentalment de postguerra. Això vol dir que l'ambientació és la postguerra espanyola i, per tant, un moment de dificultats econòmiques i de dificultats personals. Per la novel·la desfilen un bon grapat de persones, ben individualitzats, per acabar de construir entre tots ells un gran mosaic que ofereixi al lector una visió possible i creïble de vides autèntiques en el marc històric. Però la novel·la desfila amb vencedors i vençuts, amb la idea de crear aquest mosaic tan versemblant com sigui possible. Maria Roura va ser l'única dona del barri que va anar a veure la Teresa a la coberta del Flamboyant, entre la visita de l'home engallat que va fer-li un ull de vellut i la del mestre arronsat que va dur-li un llibre en lloc de bombons. Maria Roura es mira l'amiga amb els ulls lluents d'una felicitat prestada, però sentida com a pròpia. La tia Fina les ha deixades soles amb bon criteri, feliç també perquè Maria Roura ha vingut a trencar l'aïllament. Només després d'aquest parèntesi de joia callada, sembren de mots la marqueteria fina de la taula. Primer, un brindis amb un didal d'anís de la perfecció. Has trigat molt, Teresa. Sap que té raó, les dues ho saben. Les dues han plorat sobre l'espatlla de l'altra de fallences i han abraçat petites alegries. De les primeres, Maria Roura no en vol parlar. Totes estan amortitzades pel pas del temps. Justament ara que la Teresa ha d'emprendre el vol, han de parlar de com les va violar el jove falangista amb expectatives d'heroi? Si es posen a remenar el passat, només ha de ser per riure i rescatar 4 bocins de vida alegre, alliberant-los del fang amb què van haver de conviure. Ha arribat l'hora de triar i posar-los ben nets a la vitrina. La novel·la gira a l'entorn de 4 personatges principals. El primer, el mestre. Un mestre estranyat a Astorga després de la Guerra Civil per purgar els seus pecats venials
de mestre republicà, enamorat en silenci, amb un amor callat i sense esperança, víctima de les seves pors, de la seva falta de caràcter, de la seva falta de decisió. El segon, i també narrador, és el vell pescador Tombó. Pastor al Matarranya, pescador al Serrallo, pescador al Bou, als mars del nord, en els quals és enviat per la supèrbia d'un uniforme de falangista i d'un bigotet de formigues embatomades. Aquest és, però, a diferència del mestre, un personatge amb molt de caràcter, un personatge decidit, un personatge agosarat. Els altres dos són la parella formada per Pere Sans i Teresa Brull. Pere Sans és el personatge, és el falangista. S'embarca amb la Divisió Azul cap a Rússia, de la qual torna amb 5 dits escapçats del peu. És també un home enamorat, un home capaç de renunciar a tot per l'amor de la Teresa, capaç d'abandonar uniformes i posició benestant per embarcar-se a la barca del sogre i guanyar-se la vida al Serrallo. I per últim la Teresa Brull. Teresa Brull és una dona resignada, és una dona amenaçada, és una dona vigilada constantment per una Singer i una Marconi en què escoltar les radionovel·les. No obstant això, és una dona que troba en un moment determinat la força per escapar d'aquesta situació i refer la seva vida. Al costat d'aquests conviuen una gran quantitat de personatges secundaris ben individualitzats, que ajuden a construir un món de forta personalitat. Entre ells, Maria Roura, la jove miliciana que perd una cama al front, entusiasta i enamorada de la vida. El vell pescador Brull, covard i cobdiciós. El Boca, patró de geni viu i rampellut. O l'inspector Ballester, rescatat de les pàgines de l'ombra del coronel. Una novel·la és sempre ficció. Aquí, les històries, els personatges, són tots inventats. Això no vol pas dir en absolut que renunciï a la realitat. La novel·la aspira a crear un marc perfectament creïble i perfectament versemblant. Sí vol dir, però, que Peix de Gat és una novel·la i no pas un llibre d'història, i que per tant es permet totes les llicències que la literatura permet, com una manera perfectament vàlida d'aproximar-se a la realitat. El lector, en funció de la seva experiència i dels seus coneixements, sense cap mena de dubte hi reconeixerà llocs, espais i fets històrics. Però fins a cert punt això és un fet accessori per gaudir de la novel·la. L'escut d'Atenea lluïa vell i terrible el cap de Medusa escapçat per Perseu. Al port, la Medusa era només un moc pelàgic gelatinós i urticant desplaçant-se per la sopa bruta del moll, captiva d'un cos en descomposició que potser per no sentir-se sol en la seva podridura l'havia atrapat en un replec, a la deriva en la seva cingladura erràtica. El 3 de juny de 1952 fou un dia memorable d'uniformes i medalles i cerimònies prosopopeiques de molt de lluïment. Gairebé a la mateixa hora que sota la presidència del general Franco arribaven des de Poblet a la catedral de Tarragona les despulles dels reis d'Aragó, el cos queixalat de Martí Foradat atracava mansament al moll dels pescadors després d'un mes de cingladures incertes. S'encorremi, la xarxa a terra i totes dretes i atabalades per les veus de l'Armengol Petit que no hi ha qui l'aturi. Però aquí, com arreu, hi ha jerarquies i papers. Primer la Biela Ganxo, que agafa un croc i subjecta el nàufrag queixalat, mita, ja ha tornat. Després la Claustre Goluda, que deixa l'entrepà, arreplega l'ordre de la Biela i se'n va a la confraria per trucar a la policia. Encabat la Dolça Iglesias, que es treu el rosari del davantal i comença a murmurar per l'ànima del foradat més foradat que mai, Déu el tingui a la glòria. I més tard la Teresa Brull, que s'esblaima, li venen basques i vomita damunt del difunt remullat. El peix de gat és el peix que no té valor comercial, és el peix que es llença per la borda, la morralla. Com a títol de la novel·la, vol evocar els temps de pors i d'estretors d'aquells anys.